Les condicions de treball tenen un gran impacte en les emocions dels docents, però les històries que els docents generen sobre la seva pràctica també hi juguen un paper rellevant. Però es poden modificar les històries dels docents per millorar la seva experiència emocional? En la nostra investigació hem observat com alguns docents modificaven la manera de narrar les situacions i que aquest canvi anava associat a una millora de les seves emocions. Hem pogut identificar alguns mecanismes que utilitzaven aquests docents per modificar les seves històries. En aquest vídeo explicarem 3 mecanismes bàsics que poden ser d'utilitat. El primer mecanisme el podem anomenar canvi de perspectiva. Consisteix en veure un esdeveniment des d'un prisma diferent. Per exemple, una mestra se sentia malament a causa de les disrupcions dels alumnes a classe que entenia com a provocacions cap a ella. Va fer un canvi de perspectiva i va començar a veure aquestes disrupcions com la manera que tenien els alumnes de dir-li que no estaven bé i que tenien problemes a casa. Va passar de veure les disrupcions com una provocació cap a ella a veure-les com la manera que tenien els alumnes de demanar-li ajuda. I això li va permetre afrontar aquestes situacions amb més fortalesa emocional. Què ens pot ajudar a fer aquest tipus de canvi? Un exercici que va ajudar a una altra mestra a fer un canvi de perspectiva consistia en imaginar un fet que li produïa malestar, per exemple, una disrupció, en una situació imaginària en la que aquest fet pogués tenir alguna connotació positiva. Això l'ajudava a veure noves perspectives per ressignificar la situació. Un segon mecanisme el podem anomenar hibridació. Consisteix en fusionar un desig o deure del docent amb accions o desitjos d'altres persones. Per exemple, una mestra havia de fer l'assignatura d'anglès, però els estudiants els hi interessaven altres coses. La docent va generar una nova meta a la seva narrativa, desenvolupar els interessos propis dels estudiants utilitzant l'anglès. Això va permetre que els interessos dels estudiants deixessin d'estar en contradicció amb l'assignatura d'anglès i, en conseqüència, una millor vivència emocional per part de la docent. Un tercer mecanisme consisteix en introduir i elaborar antecedents en els esdeveniments que causen malestar al docent. Per exemple, una docent, davant de les disrupcions dels seus alumnes, experimentava menys afectació emocional quan considerava que la disrupció era resultat d'un problema d'autocontrol del nen. La consideració d'aquest antecedent li permetia afrontar aquestes disrupcions amb més serenor emocional. La modificació de narratives és una eina addicional que pot ajudar als docents a millorar la seva experiència emocional, a més de la millora de les condicions de treball. No és una tasca senzilla i s'ha de fer sempre des de la plausibilitat, d'acord amb la realitat que viu el docent. Així i tot, el nostre estudi mostra que aquesta modificació és possible i que s'associa a millores emocionals. En aquest sentit, els mecanismes de canvi de perspectiva, d'hibridació i d'elaboració d'antecedents poden ser eines útils pels docents.